del Cerdanyola, la manera de jugar i la manera d'afrontar tant l'atac com la defensa. Avui no sé si era qüestió de mentalitat del rival, de la importància d'aquest partit. No sé si ha exigit massa pressió a les jugadores, però les he trobat una mica cohibides o amb por. Semblava que quan jugava a casa juguéssim a... estéssim a fora, no? I després a partir d'aquí, molta roda de canvis, potser massa i tot, però... canvi que provava, sistema diferent que provava, doncs, no acabava de donar la solució. Bueno, hem guanyat, podíem haver perdut també, això s'ha de dir, però crec que la segona part doncs, ha estat més d'elles, que no pas nostra, i a partir d'aquí és mirar endavant, corregir els errors que hem tingut avui i demà afrontar el partit del Mieres amb la màxima confiança i anar a guanyar. La recuperació de Laia Vives ha provocat que l'equip tornés a deixar de banda una mica la defensa? Jo el factor de la Laia, jo hi vull parlar-hi perquè amb totes les jugadores, és una persona que li tenen molta confiança, saben que és molt bona darrere i tan sols perquè estigui a porteria, sembla que s'hagi de descuidar una mica la defensa. Jo no crec que tampoc sigui això, era més tema de pista, vull relliscar una miqueta i la pressió de Pere al Vilanova, que és un rival directe i l'hem de guanyar. Aquests equips de la part alta de la taula els hem de guanyar. Allà és el Cerdanyola, el Vilanova i el Vigues, Arenys... Sí, hem de mirar de fer aquests punts perquè la segona volta serà allà on ens marcarà estar. Doncs molt bé, Pep, gràcies i esperem que tinguis sort demà amb el partit contra el Mieres. Gràcies a vosaltres.